Aquesta setmana Esquerra Republicana de Catalunya ha continuat treballant per incrementar la consciència animalista a la ciutat de Barcelona i per generar una cultura més àmplia de benestar animal. El primer que destacaria del que hem fet aquesta setmana és que una vella reivindicació de les entitats proteccionistes d'animals, que era crear una comissió en la que hi hagués el govern, tots els grups municipals i ells mateixos per fer un seguiment del que està succeint a la gossera de Collserola, allà a la Rabassada, doncs es constituís. Esquerra va presentar aquesta proposta que l'havien agafat de les entitats animalistes i s'ha aprovat. El segon aspecte que voldria destacar és que fins ara doncs, els animals se'n saben, pagaven una taxa, però en canvi no hi havia unes contraprestacions arrel d'aquesta taxa. I per tant nosaltres el que hem demanat és que s'estudiï treure aquesta taxa i que per tant si tu censes a un animal doncs no et costi res, perquè d'aquesta manera hi haurà més animals censats i per tant tindrem un major coneixement dels animals de companyia que hi ha a la ciutat de Barcelona i no estarà gravat per al seu propietari. I en tercer lloc, davant de tot aquest batibull on ha d'anar la nova gossera municipal, doncs reafirmar que Esquerra Republicana de Catalunya batallarà fins l'extenuació perquè en aquest mandat s'iniciïn les obres per tenir un nou centre d'acollida a Barcelona, primer perquè el considerem imprescindible, segon perquè el considerem just, tercer perquè considerem que augmenta el benestar animal i augmenta la consciència animal a la ciutat de Barcelona i hem plantejat nous emplaçaments.